Les declaracions de Pep Berga, alcalde d'Olot, plantejant-se trencar el consens per les variants de la ciutat, les preses i la Vall d'en Bas per solucionar els problemes de trànsit a la trama urbana olotina i la posterior resposta de l'alcalde de la Vall, Lluís Amat, considerant poc seriós voler executar el projecte d'Olot sense resoldre la connexió amb Bracons, ha fet que el batlle de les preses, Pere Vila, emeti un comunicat advertint que no es resoldrà res llançant pedres els uns als altres. Vila accepta que cada municipi defensi el seu tram i recorda al mateix temps que l'acord arribat amb el Departament de Territori segueix vigent. Això no vol dir que es trenqui un acord signat a quatre bandes el 2016. És el deure de cadascun de nosaltres escoltar i defensar la demanda del territori i els veïns i traslladar-ho a qui pertoca. L'alcalde de les preses demana solucions immediates i respecta que Olot executi abans les obres perquè va avançat amb els estudis, però demana que tota la infraestructura es posi en funcionament al mateix temps. Sap també el departament que les preses no concebrà l'obertura del tram d'Olot sense que les preses també l'estigui llest. El municipi no pot absorbir més volum de vehicles. Mentrestant, l'Espesa reclama a la Generalitat que faci efectives les propostes de seguretat demandades pel municipi, conjuntament amb millores en el transport públic. Per la seva banda, consultat per Olot Televisió, l'Ajuntament d'Olot ha evitat manifestar-se sobre les reaccions a aquesta polèmica.